Ferran! Molt bona vesprada i benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui dimecres anem a parlar sobretot d'atletisme. I és que este cap de setmana hem tingut moltes proves i molts bons resultats per a la nostra comarca, evidentment, amb un nom propi. El de Quique Llopis, que aconseguia guanyar en el míting internacional de Karlsruhe en Alemanya, en la que és la seva gran primera prova del 2023 després del míting internacional de València, on també, per cert, aconseguia guanyar. Però este, el d'Alemanya, ho feia més davant de grandíssims ballistes, com és el cas del seu compatriota Asier Martínez, també de Szymanski, que acabava en tercera posició, o de Pascal Martinot Lagarde, que era, és un altre dels grans també ballistes de l'època, encara que amb un poquet més d'edat. Parlarem d'això també, del campionat absolut de clubs, que va tindre lloc en el Lluís Puig de València amb un històric doblete del Club Atletisme Saforteica, i tancarem el programa d'avui canviant d'esport i tornant al futbol, perquè el Club de Futbol Gandia ahir a última hora feia un fitxatge d'Omar Monterde, extrem zurdo, que ve per a completar el que resta de temporada en el conjunt blanc i blau. Així pues, este és el menú d'avui, per tant, que comence Fem Esport. Away they go, Edwards in the red of the USA, got a good one, Szymanski coming through, Martinez on the back on the inside as well, and right on the outside coming through, Llopis on the dip as well, 7.56. Esta era la final del míting internacional de Karlsruhe, el míting internacional d'Alemanya, el primer gran míting i dels més importants del món des del World Tour d'atletisme, que té lloc des d'inici de l'any fins a poc abans de l'estiu, quan ja comencen a fer les proves de l'aire lliure, i ahir en eixa prova es veia aquí que Llopis, que tan sols pràcticament per un nas, aconseguia guanyar este míting internacional de Karlsruhe front a els millors atletes almenys d'Europa i també alguns de Nord-Amèrica. Quique Llopis, amb una marca de 7.57, aconseguia guanyar este míting internacional de Karlsruhe, que sols es podia definir amb la foto finish i que, com deia, per mini, per res, es quedava per davant d'Asier Martínez, del que l'any passat pràcticament li guanyava totes les curses, però este any la primera de les proves on estan els dos aconseguís guanyar el de Bellreguard, i en tercera posició, en un 7.60, quedava Szymanski, Jakub Szymanski, l'atleta polac, que quedava en tercera posició. Ahir veuen, després d'esta última tanga, com entren els dos alhora, i sols la foto finish fa possible que es decidisca que és Quique Llopis el que queda per davant. Ahí tenen la repetició d'eixa grandíssima final, on tant Martínez com Llopis, Llopis com Martínez, quedaven amb una marca de 7.57, una grandíssima marca, que de nou revalida eixa mínima per al campionat d'Europa que tindrà lloc pròximament. Per tant, Quique Llopis, que continua demostrant que està en un grandíssim, grandíssim, grandíssim any en este 2023. I la veritat és que és una molt bona notícia, perquè ja comencen a comptar les marques mínimes per als Jocs Olímpics de París del 2024. Sobretot, comptaran a partir de l'aire lliure i de les 110 metres tanques, però este ja és un bon calfament per a eixa prèvia dels Jocs Olímpics del 2024 en París. Serà, a més, molt prop, molt més prop que els de Tòquio de fa 3 anys. Per tant, Quique Llopis, que aconseguís guanyar i que després de guanyar també en el Internacional de València, en el GP de València, en el Lluís Puig, revalida també una vegada més el seu bon estat de forma amb este míting internacional de Karlsruhe. La pròxima data del ballista entrenat per Toni Puig i de Bellreguard serà el proper 11 de febrer en París, per a de nou intentar tornar a pujar, per què no, al més alt del pòdium, o de la taula classificatòria, podríem dir, al més alt del pòdium, de nou en un míting internacional, esta vegada serà en París. Des d'ací, la nostra més sincera enhorabona a l'atleta de Bellreguard. Oh, no!
Continuem amb atletisme, però ens tornem fins a la Comunitat Valenciana, en concret al velòdrom Lluís Puig, que ja saben que està pràcticament acabat de reformar en este 2023 i que este cap de setmana, una vegada més, el Club Atletisme Safor Teica torna a fer història amb un doblet, repetisc, històric, per al Club Atletisme Safor Teica. Segons classificats els xics, sols per darrere del Playas de Castellón, terceres classificades les xiques, per darrere del Playas també i del Joventut Atlètica d'Elx en les diferents proves que es van viure este cap de setmana en, com dic, en aquest campionat absolut per clubs que es vivia en el Lluís Puig. Un campionat absolut que torna a demostrar també una vegada més el gran moment de forma del Club Atletisme Safor Teica del conjunt groguet, que setmana rere setmana i prova rere prova continua pujant sempre o intentant pujar sempre a algun dels jocs dels pòdiums de les diferents proves en les que participa, perquè ja no sols en este campionat absolut, on veuen diferents proves en les nostres pantalles i també poden veure'ls en les xarxes socials tant de Ser Deportivos Gandia com del propi Club Atletisme Safor Teica, sinó que també el conjunt groguet aconseguia estar, per exemple, dins del pòdium del campionat d'Espanya de cross en la categoria sub-20 amb dos integrants dins de l'equip d'este campionat, amb Neus Anceloni i amb Marina Camps, que tornaven a pujar al pòdium sent terceres del campionat d'Espanya, terceres d'Espanya en la selecció valenciana de cross i tenint, com deien, dos integrants, Neus Anceloni i Marina Camps. Però tornant a aquestes imatges que tenen en les seues pantalles al campionat absolut autonòmic que es celebrava en el Lluís Puig, la classificació que quedava era la següent i la que en breus tindran ahí tenen en les seues pantalles. En categoria masculina, primera posició per al Playas de Castellón, segon el Club Atletisme Safor Teica, el primer 97, segon 78, i el tercer el Club Atletisme Elx Decathlon amb 66. Quarta posició per a un Club Atletisme Gandia Alpesa, que també tenia una bona participació en este absolut autonòmic que precisament organitzaven també els blavets, els gandians. En categoria femenina, que és el quadrant de baix, tenen a les xiques en eixa tercera posició. En primera quedava el Playas de Castellón, que ja saben que és l'equip, bueno, podríem dir, el més important de la Comunitat Valenciana i d'Espanya i pràcticament d'Europa. Segona posició per al Joventut Atlètica d'Elx en 79. Terceres quedaven el Club Atletisme Safor Teica en 69,5 i ja la resta d'equips per darrere d'ells. La veritat que és un grandíssim cap de setmana amb, diguem, tres dels quatre pòdiums als que optaven el conjunt groguet en un cap de setmana que, per cert, també anul·lava diverses proves per la pluja, per la climatologia. I és que ja saben que el diumenge va ploure molt i el provincial infantil, que s'havia d'organitzar, per cert, en la pista Toni Herrés de Gandia, es va haver de suspendre i, per tant, també es perdien opcions de poder estar en el pòdium en un campionat provincial infantil en el que, de segur, les groguetes i els groguets hagueren aconseguit també un autèntic pòdium. Bones notícies, per tant, les del Club Atletisme Safor Teica, també eixe quart puesto del Gandia Alpesa, que, com dic, és un gran cap de setmana per a l'atletisme de Gandia. I a pesar de la pluja, el diumenge també es va viure la 12a edició de la Volta a Peu a Palmera, penúltima prova del circuit de curses populars Safor Valldigna, un circuit que per cert acaba este diumenge a Benirredrà. I saben que setmana rere setmana està sempre Soul Runners, el programa d'esta casa de Tele Safor, portant-los les imatges i el reportatge de tot el que ocorrega en cada una de les 17 proves del circuit de curses populars Safor Valldigna. Demà podran veure el reportatge al complet, però avui ja en Fem Esport els podem també contar quins van ser els campions i campiones d'esta prova i, per cert, ja va haver la decisió final d'una de les categories, la categoria femenina. Precisament, en xiques va guanyar Maria Isabel Ferrer del club de córrer Camayaes, que va acabar, a més, primera
i es va consolidar també com a campiona per segona vegada consecutiva del circuit de curses populars Safor Valldigna. En segona posició finalitzava Sílvia Sarrión del Club Esportiu La Vespa de Novetlé i tercera quedava Reyes Moreno també del conjunt de Novetlé. Amb Maria Isabel Ferrer al final de la prova parlàvem amb ella i aquestes eren les seues paraules. Estem amb Isa Ferrer, campiona de la Volta per la Palmera i campiona del circuit de curses populars. En primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, m'imagino que era un dels objectius, no? Acabar sent campiona d'aquest circuit i al final avui a Palmera ho has aconseguit. Sí, no ho tenia tan clar després del contratemps, però bueno, per fi m'ha recuperat i molt contenta. Bueno, com has vist aquesta Volta per la Palmera? Freda, no gelada, però bueno, al final has aconseguit quedar per davant de totes. Sí, no sense esforç, clar, no sense esforç i ha sigut dura, però bueno, per tots, ha sigut dura, la fred i bé, però bueno, està bé, menys mal que era planeta i curta, bé, bé. Bueno, com deia al principi, tornes a ser campiona del circuit, dos vegades consecutives, eres la millor, Isa. No soc la millor, però bé, estic molt contenta i l'esforç ha valgut la pena. No sé si en Benidorm el veurem, perquè com ja eres la campiona no fa falta córrer allí, o ens veurem ja directament el 24 de febrer en aquesta gala d'entrega de trofeus. No, i en principi intentaré anar a Benidorm i fer-ho el millor que pugui i ja està. I ara ja contenta, perquè ja ho tinc, però clar, aniré i ho farem. Pues moltíssimes gràcies, enhorabona. Vale, gràcies. I en categoria masculina està pràcticament tot a punt de decidir-se també, però encara queda la prova de Benidorm per a que finalitze i també es puguem dir qui és el campió, encara que tot apunta que serà el que va guanyar precisament també a Palmera. Marc Tanner, també del club de córrer Camallaes, finalitzava primer en la prova de Palmera i tot apunta que serà el campió també del circuit. Segona posició per a Racine Abdelali del club esportiu Restaurant del Quijote i en tercera posició Adrià Badenes del club esportiu La Vespa de Novetlé. Amb Marc Tanner parlàvem al finalitzar també esta Volta a peu a Palmera. El sentim. Bueno, pues com sol passar en la majoria de curses, tenim així el campió que sol ser quasi sempre Marc Tanner quan està. Com estàs en primer lloc? Bé, així estem patint de fred. Patint fred, però bé, dins del que cap, heu entrat en calor des de la cursa, heu aconseguit fer un bon temps a més. Jo no sé si aneu més ràpid precisament per el fred. Pues al principi no, han començat, bueno, dies com avui costa molt més calfar. He arribat just de temps, en 15 minuts per calfar, i per sort hem fet una carrera molt, una cursa molt progressiva, i de cara al final, els últims 2 quilòmetres, hem augmentat un poquet i ja està, bé. Bueno, pues moltes gràcies. A vosaltres. I finalitzem este FEM Esport parlant-los del fitxatge d'última hora que va fer ahir mateix, últim dia de mercat, el club de futbol Gandia. Es tracta d'Omar Monterde, jugador valencià de 33 anys, que ocupa la posició d'extrem esquerre, extrem zurdo, i que arriba per a completar el que resta de temporada i intentar suplir alguna de les baixes del conjunt blanc i blau que ha tingut en les últimes setmanes, ja saben, per allò de l'impagament que té amb els jugadors de 9 de 4 mesos. Després de les eixides de Javi Berenguer i de Juanma arriba Omar Monterde, jugador, com dèiem, de 33 anys, que arriba del Sant Antonio de Benajever, de regional preferent, i que té una gran experiència en segona i tercera ref en equips, com per exemple el Alcoyano, el Linares, equips també que han estat en esta segona i tercera ref, com el Castelló, el Zamora o el Grama. També ha jugat a l'estranger, Omar Monterde, i arriba després, com dèiem, d'estar en regional preferent. Té al voltant d'uns 9.000 minuts acumulats en segona i tercera ref i també va arribar a jugar en segona divisió en el Alcoyano, al voltant d'uns 500 minuts de competició que va jugar en el conjunt alcoyà en segona divisió. Així pues, Omar Monterde, últim i únic fitxatge d'aquest mercat invernal del club de futbol Gandia, que arriba per a, com dèiem, intentar suplir aquesta zona alta després, sobretot, de l'eixida de Javi Berenguer. Un jugador amb molt bon toc de baló, no excessivament massa gol, no és un jugador molt golejador, té una mitja de 3-4 gols per temporada en els diferents clubs en els que ha estat, però sí
que té molt bon toc de valor i pot ser un gran ingredient extra junt a John Winstanley o Salva Martí o la resta de jugadors de la zona alta de la, del camp del Club de Futbol Gandia. Esperem que siga un bon jugador i que acople a la perfecció en els plans d'Adrià Ferran. I fins així este Fem Esport d'avui, parlant-los sobretot d'atletisme, també d'aixes curses populars i, com no, de l'últim fitxatge del Club de Futbol Gandia. Demà tornarem amb més Fem Esport, com cada dijous. Dijous obrirem la finestra del debat amb els nostres companys per a parlar-los de l'última hora del futbol, de l'última hora del Club de Futbol Gandia i de tot el que tinga per davant l'actualitat esportiva. Espero que disfruten d'este dimecres i ens vegem demà amb més Fem Esport. Fins demà.